Bé, la saga Àfrica Blanche és una col·lecció de llibres per nens i nenes a partir d'11 anys d'aventures que combinen fantasia, història i ciència. L'objectiu d'aquesta saga en concret és sobretot donar una mica de valor a la ciència, també el valor de les bones preguntes i viure tot això, o sigui, tota la part aquesta científica i tecnològica des del punt de vista de l'aventura. La saga està composta de 5 llibres, en aquests moments n'hi ha 2 publicats. El primer és Àfrica Blanche i el misteri de la gravetat perduda i en aquest cas tenim un viatge en el temps on ens anem al 1712 i coneixem a Isaac Newton i altres científics i científiques històrics d'aquell moment i bé, hi hem de resoldre tota una sèrie de misteris i reptes entorn la gravetat, les lleis de Newton i el mètode científic. Després, en el segon llibre, com es veu a la portada, ens anem a Egipte. Allà coneixem a Hipàtia d'Alexandria i altres persones brillants, ments brillants d'aquell moment, i utilitzem les matemàtiques com a eina per resoldre problemes i enigmes i moltes coses que passen en aquesta història. Va sorgir per moltes coses, des d'una pregunta a la meva filla quan era més petita, que em va preguntar per què les bombolles de sabó floten, que de fet és la pregunta que comença la saga, o sigui, és la pregunta que fa que tot comenci, des de també la meva voluntat d'unir el que és la ciència i la literatura, no? D'unir-ho tot. Jo penso que la narrativa és molt important, ens ofereix moltes eines, és una eina que és una llavor pel futur i no només d'entreteniment, sinó que ens pot oferir moltes coses, obrir moltes portes, no? A més, volia també crear una història on la protagonista fos una nena, fos una noia i que fos valenta, no? I que fos la protagonista d'una aventura intel·ligent, on necessitis aquest coneixement, on les coses s'hagin de resoldre a partir del pensament i no només de l'acció, i on les nenes també s'hi poguessin sentir identificades. Penso que encara ara hi ha pocs llibres que surtin de l'entorn només d'entreteniment i aportin aquest gra de sorra que jo també buscava.